En aquesta pràctica crearem un formulari de Google, un senzillet. Els formularis de Google són fitxes amb zones que tenen per nom camps, en els quals la persona que rep la fitxa, el formulari, ha de col·locar-se informació que qui l'ha preparat, el formulari, ha decidit. Aquesta informació que introdueix cada persona que rep el formulari, que poden ser moltes, se torna a rebre en el correu de qui ha preparat el formulari i s'emmagatzema dins un full de càlcul. Anem a fer-ne un manual més senzill. Comencem per crear un formulari i el primer pas és posar-li nom. Per exemple, formulari 1. En aquesta altra zona hi anirien totes les explicacions que qui prepara el formulari trobi que són adients perquè la persona que el rep entengui de què va la cosa o sigui avisada d'unes precaucions que ha de prendre. No hi ha res a explicar d'aquest formulari perquè serà realment molt senzill. Només escriurem, per exemple, una cosa com ara, això. Google ens posa d'entrada sempre dues preguntes perquè nosaltres ja tinguem cosa feta per començar a fer feina. La primera pregunta que farem és quin és el nom de la persona que emplena el formulari, i aquí posarem llinatges i nom. La segona zona del formulari, aquesta, és una ajuda per si cas aquest títol de la pregunta no és prou clar. En el cas llinatges i nom és tan senzill d'entendre que no són necessari posar aquesta de text d'ajuda. Serà una pregunta tipus text. Això vol dir que hi haurà una col·lecció de paraules, les que siguin, que composin el nom de la persona que contesta, aquí. La resposta irà en una zona com aquesta, i volem que aquesta pregunta sigui necessari. És a dir, que si no se contesta, si la persona que emplena el formulari no s'identifica, el formulari no s'agravarà. Aquesta pregunta la donem per acabada, i anem a la segona. Per editar la segona, hi ha de les tres icones que han d'agafar l'icona del mig, que l'icona de l'esquerra, que permet editar la zona. La segona, la de la dreta, correspon a duplicar-la i la tercera a eliminar-la. Comencem per la primera, per tant, editar-la. També serà un text, però aquí li demanarem a aquesta persona que ens contesti el formulari, li demanarem que escrigui el seu e-mail. Tampoc no importa explicar-li massa més que intentar amb això. I també és una contestació de text, perquè un e-mail, es cap i a la fi, per nom d'e-mail, és una col·lecció de lletres i símbols, un ampersand, per exemple, un ampersand, que composen un text. També volen que ens diguin el correu, i si no el diuen no poden gravar el formulari, i la pregunta està feta. Anem a la tercera i darrera pregunta d'aquest formulari. Per això duplicarem la segona. En aquest cas li farem una pregunta fonda, delicada, fins i tot íntima, li direm: t'agrada l'arròs brut? Tampoc no sembla que sigui necessari donar moltes explicacions de què volem, però en aquest cas la pregunta no serà un test, serà una selecció múltiple. Això vol dir que hi haurà algunes opcions, dues, sí, no, o si cas en poden posar tres, sí, no i no ho sé, i només se'n pot contestar a una d'elles. No se poden seleccionar més d'una contestació. La primera serà, per tant, sí, la segona serà no, i la tercera és no ho sé o que és un arròs brut. Hi ha gent que encara no ho sap. Podem posar una quarta opció, i aquí som no ho sé. No sé si m'agrada o no m'agrada l'arròs brut. Serà una pregunta necessària, naturalment, i la vam perfecta. Amb això, el nostre primer formulari està acabat. Primer de tot el desarem. Curiosament, quan de Google que graven automàticament tots els documents que preparen, van arribar als formularis, trobaran que no s'han de gravar automàticament i s'han de gravar a mà. També se graven automàticament quan nosaltres fem qualque cosa com ara, provar-los. Ara el provarem. Fixeu-vos en aquesta zona inferior de la pantalla, aquí hi ha l'adreça on s'emmagatzemarà els formularis. Si vosaltres envieu aquesta adreça, copiant-la i aferrant-la un document a algú, i aquest algú pica damunt d'aquesta adreça, anirà a executar el formulari. I veurà el mateix que nosaltres veurem ara. Ara hi picarem damunt. Primera pregunta, llinatges de nom. Cadascú posaria el seu, perquè aquest formulari se pot enviar a moltes persones. Google se'n recorda de les darreres paraules que s'han introduït, les proposa per ser de repetir. L'email, qualsevol cosa. T'agrada l'arròs brut? A mi, concretament, sí. Enviem-lo. I ja està. El formulari està executat i tornant
a la finestra de documents de Google. Aquest formulari 1 correspon al full de càlcul del formulari. Ara veurem. Fixeu-vos que en aquest full de càlcul que s'ha generat a partir del formulari s'ha posat una marca de dents que és la data i l'hora en què s'ha fet això, la contestació a la primera pregunta, la contestació absurda a la segona pregunta i la contestació a la tercera pregunta. Naturalment, si no t'hagués enviat aquest formulari per correu a 500 persones, tindríem 500 contestacions. Si ara volgués modificar el formulari, no ho farem, només veurem com es fa. Aniríem aquí dalt al formulari i edita el formulari. El formulari que tenim i podríem afegir més coses, canviar l'aspecte, canviar pregunta, lligar-ne, etc. Res més de moment.